Hola a tots i totes, com esteu? Bon dia, bona vesprada, bona nit, perquè no sé quan aneu a veure el vídeo, però en definitiva, sí estic. Ja fa molt de temps que no ens veiem i jo crec que ja va seguint hora. És una situació nova per a tots, un poc estranya, però pensem en positiu, mirem la part positiva. Tenim molt de temps ara per a adelantar feina, per a fer les coses que més ens agraden, per a llegir, fer esport, jugar i per a ser creatius també. I per això vinc jo ací, per a donar-vos algunes ferramentes que vos pugueu entretindre, però també aprendre. Aixina que anem a començar amb els reptes musicals. Cada setmana vos vaig a llançar un repte nou que anem a tindre que complir en tota eixa setmana. Tingueu en compte que el mateix repte és per a tots els nivells, des de primer fins a sisè. Aleshores, cadascú, amb les seues pròpies habilitats, podreu fer coses més elaborades o més creatives, segons siga cadascú. La qüestió és que anem a treballar tots junts. I el primer repte d'esta setmana va ser sobre les qualitats del so. Hem parlat d'elles en classe, les hem explicat un muntó, però de totes formes, per si necessiteu recordar i refrescar la ment, us deixo un enllaç en un vídeo que he creat on les explique de nou. El meu consell és que entreu a aquest vídeo, vegeu l'explicació de les qualitats del so i tornem a este, perquè el repte va ser el següent. El primer que anem a necessitar és un llapis, una goma i, evidentment, un foli. Així que anem a crear una graella com aquesta, on anem a escriure les qualitats del so, el timbre, l'altura, la intensitat i la durada. Per què? Perquè el repte consisteix en que anem a escoltar 5 sons tots junts i anem a descriure-lo atenent a les 4 qualitats del so. Així, amb el timbre direm de quin so es tracta, amb la durada parlarem de si el so és llarg o curt, amb l'altura si sona agut o greu i amb la intensitat si sona fort o suau. Si a algú se li ocorrissin també altres exemples que puguem sumar a la nostra graella, encantadíssim, els podeu escriure baix. Què anem a fer una vegada heu fet el repte? Els vostres pares, les vostres mares o que vos ajude algun familiar per a poder fer una foto i enviar-la al correu electrònic. O si ho preferiu, podeu escriure-ho a l'ordinador i enviar-m'ho també. I ara, si esteu preparats i preparades, full, llapis a la mà i comencem a escoltar. Però primer farem un exemple. Bueno, què? Com vos ha anat? Bé, no? No era molt difícil. Però això sí, potser alguns reptes es van complicant un poc més. Vosaltres estigueu atents perquè cada dilluns tindrem un repte nou. Ara sí, per al repte de la setmana que ve anem a necessitar 2 taps de botelles d'aigua, com aquests, o també ens poden servir 2 pinces d'estendre la roba. A més, també hem de buscar alguna cartolina o algun cartró. Ha de ser una peça que siga rígida, no com un full, que és més blaneta. Així que ens vegem el proper dilluns i cuideu-se moltíssim. Adeu!